al Xavi, soc l'Ivan, nosaltres formem part del grup Molles Font de Cubelles, i us convidem a tots a venir el dia 7 de setembre a la 1 de la Verema. Avui estarem fent promo de la Verema a Ràdio Cubelles, estem molt contents i a veure si ens veiem allà.